Gaudeix més el dia. Ai, mama, se m'ha fet tard. És que ni m'he donat de l'hora que era. Ens hem quedat sense cerveses, no? Ai, les cerveses, com tinc el cap, Déu meu. I això que ho tenia present, com tinc el cap. Això és el que dic jo, on tens el cap? Vols dir que no fas un gramassa amb tantes visites al Teddy? Avui la Laia torna a mossegar. L'he enviada a Cala Lourdes, almenys que es distregui. Hauries d'estar més per ella i oblidar el Teddy. Hola, Carme. Hola. En Joan és a dalt, tot teu. Coi, que han marxat aquells. Qui? En Sergi i tots els altres. Sí, que em fa d'estona que se'n fa. Ei, ja sóc aquí. Hola. Fins ara t'has estat amb aquell nen? Vaig ajudar la mama. Saps que ens hem quedat sense cerveses? Sí, ja m'ho ha dit la mama. Tampoc no s'enfonsa el món per això. Se me n'ha anat el cap, ho sento. I queda la de barril, no és cap drama. Ha trucat un representant de brandis, anissos i coses així. Ha dit que passarà demà. Molt bé, ja veurem què vol. Que has plorat? No. Deixa, que no em passa res. No crec que faci gaire bé estar tantes hores amb aquell nen. Que no deies que ja tenia mainadera? Sí. I tu encara li deus haver donat el sopar. És que no m'he donat de l'hora que era, Joan. Vigila, Carme, que aquest interès pel Teddy se t'està convertint en una obsessió, eh? Va, no facis drames. Pensa que aquest nen té un pare i és ell qui està obligat, no tu. D'acord, m'ho pensaré amb calma. Encara tinc una setmana per contestar a aquesta gent de Mallorca. Gràcies. Gràcies per ser com és. Deixa'm fer-te un petó, Elisabet. Per què no et quedes? Per què no? Perdoni, però és que em sembla que no és això. Per què? No ho sé. L'altre dia vaig invitar-lo a pujar a casa. I em sembla que em vaig equivocar. Potser em vaig equivocar jo quan et vaig dir que no. No ho crec. Si de casa ens estem equivocant ara. Pots estar-ne tan segura. No n'estic gens de segura. Sóc tan indecisa com vostè, o potser més. Però no vull fer-li mal, ni vull fer-me'n. Per què parles de fer-nos mal, Elisabet? El que hi ha entre vostè i jo és massa bonic. I m'agradaria no espatllar-ho mai. M'entén? Massa bonic. El que hi ha entre tu i jo ens fa patir. Si més no em fa patir a mi, jo crec que podria ser molt més bonic encara. Au, vinga. Siguem amics. Vostè és... Tracta'm de tu, Elisabet. Molt bé. Què em deies? Que jo sóc què? Tu ets extraordinari. Ja sé que demanar-te que siguem només amics pot ser difícil per tu. Per tu no. Sí, també. Però m'agradaria no haver de renunciar a tu. La teva presència, el teu seny. Ho provem?
Segur. Segur que és el Nero. Però la Glòria ha dit que no n'estava segura. Perquè un dibuix no és mai exacte. Però jo hi ficaria la mà al foc. Sí, però el problema és demostrar-ho. Ei, la Glòria, aquell paio l'ha trucat ara fa un moment. Què dius? Li ha dit que si denunciava el fet que li foradava la panxa, això ha dit. Què? Aquest tio és un psicòpata. Jo... Compte amb mi. Dona, no em diguis que no vols anar d'excursió el diumenge, amb la il·lusió que li fa la Laia. No, si no et dic això. El que deia és que si sortim podríem emportar-nos el Teddy. Ei, si el seu pare no hi té inconvenient. A sopar! Però, Carme, això teu és psiquiatre. Perdona, no et volia ferir. Però no saps la poca gràcia que li farà això a la Laia. I primer és la teva filla. Però, Carles... Com m'has dit? La ment humana, l'esperit humà, segurament és un gran misteri. Aquests plors d'ensoteres potser són un exemple d'aquesta idea que ara em permeto apuntar. Però també hi ha gent que plora, com la Carme, emocionada per tot allò que ha sentit avui que li explicava el Carles. I gent que s'amoïna, justament per la reacció de la Carme, com l'Angelina, que ara és a la cuina fent l'amanida d'aquesta nit, però que abans ja li ha retret a la Carme el retard i allò que no tingués cerveses. Què fem, Angelina? Com està? Ai, molt bé, Joaquim. En què està pensant? Ai, pensant. Coses de vella, Joaquim. Au, va, dona, coses de vella. No es faci més gran del que és. Oh, no. Això sí que no. Escolti, perdoni, què és això? Què és el sopar, això és la menestra per demà. Ah, la menestra per demà. Perquè avui tenen sopa per sopar, em sembla, no? Sí, avui tenim sopa i amanida. Sí, la Carme els cridava a taula ja fa un moment. Sí, però mira, ara sí que aprofito la vinentesa per poder parlar amb tu i et voldria dir alguna cosa que no l'he comentada amb ningú. Ni amb el Cisco? El Cisco, i aquest sí que em viu de feliç. No s'adona ni de la meitat de les coses que passen en aquesta casa. Ja m'agradaria per mi la seva tranquil·litat. Digui'm això que anava a dir, digui'm. És que em preocupa la Carme. Està vivint als núvols. Està obsessionada per aquell nen, el Teddy. Sembla que no existeixi ningú més al món. Ha de comprendre que és bastant lògic el que li passa. El que a la fi ha estat un impacte fort el que ha sofert tota aquesta família. Sí, però jo ja sé el que em dic. La Carme sempre ha estat una dona molt sensible, d'acord, però mai ha estat fora del seu lloc. Sempre ha estat en el seu lloc. I ara sembla que no hi sigui. Tant se n'hi endona, la granja, com la seva família. I la que ho paga és la Laia, pobreta, que està consumida per la gelosia. Ha de comprendre, Angelina, que la Carme està impressionada per tot això, però que aquest és un estat passatger, això li passarà... Sí, però ja dura massa, i la veritat és que jo no sé ni com plantejar-ho. A més, jo estic nerviosa per moltes altres coses. Em sembla que avui està molt pessimista, Angelina. Què la fa estar malament, aviam? Tot, noi. Com tot, dona, tot? Això és molt fort, tot. Què vol dir tot? Ai, sí, mira, és que em fan patir les nenes. Les nenes? Què els hi passa a les nenes? Ja saps, què va passar a la Glòria a la perruquereta? Dona, això és una desgràcia que va passar. És que no sé on anirem a parar.
Ara imagina't cada vegada que la Sònia surt de casa, ja no sé on soc, ja no puc aplicar ni el fruit. Totes les àvies, tota la vida, tot el món, han patit per totes les netes. I de desgràcies hi ha hagut sempre, el que passa és que ara potser se'n parla més. Sí, però no sé on t'anirem a parar, no ho sé, no ho sé. Vostè no creu que si fa no fa la situació és igual ara que abans? Per mi no. Senten, perdona que et contradigui, però per mi no és així. Quan jo era jove hi havia un altre respecte. La gent potser no tenia un ral, però era educada. Hi havia un ordre, una disciplina, però avui, per si això és un campi qui pugui. Al cinema, la tele, a tot arreu hi ha violència i porqueries. Angelina, no sigui exagerada, dona. Al cinema, a la tele, a tot arreu, dona, no. Exagerada? Apa, home, si només cal sortir al carrer per adonar-te'n. El que passa és que sembla que ja hagin perdut el nord. Ja t'ho diré. Ni el jovent d'avui té els principis que tenia el jovent d'altres èpoques. Ni les noies es fan respectar a davant dels nois. No tinc ganes de discutir amb vostè, Angelina, però els temps canvien, ja se sap. Canvien les modes, canvien les maneres de pensar. Ho veus, com vens amb la meva? No hi ha principis morals, de cap mena. La gent només es mou pel propi egoisme i mirant la seva pròpia conveniència. Si fas mal a algú, ja se'l passarà com pugui. Tothom busca el seu propi benestar. La gent s'han tornat materialistes. Hi ha escàndols polítics, econòmics. A cada família hi ha divorcis i separacions. S'han perdut els valors. Mira, l'altre dia, a les 11 del matí, allà al costat de la catedral, vaig veure un noi que s'estava punxant. A ple dia, al mig del carrer. On és l'autoritat? Creu-me, Joaquim, segurament hi ha gent més insensible, però els nostres costums són cada dia més escandalosos. L'Angelina ho assegura, els nostres costums són cada dia més escandalosos. El Xip ho pregunta, els nostres costums són cada dia més escandalosos? La resposta al debat en directe al col·loqui d'aquesta nit. D'aquí un instant, la nit del Xip. Per fi torna la sèrie d'humor definitiva, Hotel Fawlty. Ara sí que riurem. Manuel, perdona, és una emergència important, ¿entiendes? Inspector Sanitat aquí. Senyor Fawlty, digui. No hi ha calendari de neteja. La fregidora és bruta, greixosa i té incrustacions. La superfície de treball és bruta, esquerdada i amb restes de menjar. I 2 coloms morts al dipòsit d'aigua. La resta està bé? Cada dia hi ha més gent que no es conforma simplement a rentar les seves peces delicades. Cada dia hi ha més gent que s'estima més cuidar-les. Per això, utilitzen Norit a mà o a màquina. Perquè Norit cuida tot allò que es renta. Com són aquestes taules de formatge, nano? Rodones, mestre! Comences a prendre'n. Però a aquest formatge li cal alguna cosa? Però si és Filadèlfia, mestre! Per això a fill li cal que el tasti. Tasta'l. La crema és el millor de la llet. Per tant, Filadèlfia pura crema és la crema dels formatges. Inimitable. Muerde la manzana, bite the apple, morde la pomme. No. Bebe la manzana, drink the apple, vive la pomme. No. Besa la manzana, kiss the apple, embrasse la pomme. Gran Pommier. Besa Gran Pommier. Gran Pommier. Gran Pommier. I a vostè, no li interessen els diners? Les persones que són presents a l'estudi de La vida en un xip han trucat als telèfons del programa per manifestar el seu punt de vista entorn del tema que avui debatem. Les que hi estan a favor a través del telèfon del sí, 93 453 55 77.
Les que hi estan en contra han telefonat al del no, 93 454 10 11. En aquests moments, les nostres hostesses, Olga i Tessa, estan recollint els pronòstics relatius a l'enquesta del programa. Si vol venir com a públic a l'estudi, escrigui una postal amb el seu nom, telèfon i població a l'apartat de correus 5588 08080 de Barcelona. Si algun espectador és directament al·ludit per algun comentari fet al llarg de l'emissió, el programa posa a la seva disposició el telèfon exclusiu per a persones al·ludides, 93 473 24 64. Aquest número només pot ser utilitzat per qui hagi estat directament esmentat i vulgui replicar. Ara bé, qualsevol espectador que vulgui expressar el seu parer sobre el que estigui passant en el programa, per comentar-lo i enriquir-lo o per criticar-lo i queixar-se'n, té a la seva disposició els telèfons de l'espectador, 93 473 15 46. El nostre centre de dades canalitzarà les diverses aportacions. Immediatament començarem el col·loqui de La vida en un xip, en directe des de l'estudi número 1 de TV3. Acabem són les 10 en punt de la nit i comencem, com sempre, aquesta prova de programa presentant els nostres panelistes. Ho fa, com sempre, Mònica Terribas. Aquesta nit hem convidat al programa Josep Maria Espinàs. És escriptor. El darrer títol que ha publicat és A peu per l'Alma Estrat. De 15 anys ençà que diàriament escriu una columna al diari Avui. Monsenyor Antoni Deix i Clotet és bisbe de Solsona, ha estat 12 anys bisbe de Menorca i ha publicat diversos llibres de poesia, entre d'altres La paraula i el ritme i O Menorca. Manuel Delgado i Ruiz és antropòleg, professor d'antropologia de la Universitat de Barcelona, professor del màster de sexualitat humana de la Universitat Nacional a Distància i acaba de publicar el llibre La sexualitat en la societat contemporània. Susanna Poveda i Vilà té 20 anys, estudia a COU i viu a Barcelona. Maria Pilar Rodríguez i Pasqual té 28 anys, és soltera i fa de monitora d'informàtica, viu a Barcelona. Manel Piqué i Mata té 26 anys i viu a Lleida, al Segrià. Consol Bordó i Gómez té 68 anys, és pensionista i viu a Barcelona. A tots ells agraïm la seva presència aquesta nit al programa. Nosaltres avui hem preguntat si els nostres costums són cada dia més escandalosos i amb aquesta pregunta hem volgut venir a dir que avui proposàvem fer una reflexió sobre aquelles persones que tenien una opinió més o menys semblant a aquesta que acabem de sentir que té l'àvia en el diàleg que fa un moment sosteníem amb ella, o les persones que pensen que no, que els temps canvien però que els valors morals, si és que aquesta excepció l'entenem tots de la mateixa manera, doncs en tot cas s'han substituït per uns altres, però que objectivament no es pot dir que hi hagi més degradació o més pèrdua d'entitat, de qualitat espiritual a la nostra societat. Segurament, a l'intentar definir aquests conceptes hem pres partit, al triar les paraules hem partit també d'uns còdics religiosos, ètics, morals, el concepte de pecat, per exemple, segons el moment històric, potser també variaria segons la influència en cada cas de la doctrina dominant. Però vaja, com a punt de partida, el diàleg amb l'àvia. Josep Maria Espinàs, quina seria la primera impressió que tindries després d'haver sentit aquest diàleg? Bé, que aquesta persona té molta raó des del seu punt de vista. El que passa és que té tanta raó que segurament ja ho deia això la seva mare, també ho deia la seva àvia, ho deia la seva besàvia, que s'escandalitzaven en els seus temps, de com canvien els costums, i això on acabarà, i aquest món on anirà. Per tant, no té raó, té les seves raons per dir-ho això, que jo entenc perfectament, però el fet de queixar-se de com evolucionen els costums no és pas d'ara. Ara li sembla que és terrible, aquesta senyora, però que quan el seu besavi, per exemple, obligava a besar la mà al seu fill, petit, si no ho feia ho trobava escandalós. I avui què? Per tant, la teva visió no seria alarmista? No, ni alarmista ni optimista, i gairebé res que acabi en vista. No, la meva visió seria d'intentar entendre que el pas del temps és molt important, que el canvi de lloc també és molt important, que allò que pot ser escandalós en un lloc no ho és en un altre, o el mateix costum. Que, per tant, no són els costums els que, en definitiva, creen un escàndol, que és un concepte social, l'escàndol, i que la moralitat és una altra cosa, que depèn de tots aquests factors. És la interpretació que es dona als fets el que fa que això es consideri escandalós. Però no és el fet per ell mateix, perquè, per exemple, avui si un nen anés a treballar a la mina, un nen de 8 anys, en una mina, ho trobaríem escandalós, tots. Fa 100 anys els nens anaven a treballar a les mines, en aquesta mateixa societat, i a l'anglès, a les mines de carbó, i ho trobaven natural, no s'escandalitzava ningú. I el fet és el mateix, el costum seria el mateix. És la visió que tenim del costum el que canvia. Nosaltres avui tenim un bisbe al programa, Monsenyor Deix. A la conferència episcopal, els bisbes, sovint, als últims temps, s'han mostrat, no sé si alarmats,
per tal com van evolucionant les coses al nostre país. Més o menys hem vingut a dir que els espanyols viuen una moralitat pràctica, socialment reconeguda, que l'Estat ha promulgat lleis que autoritzen accions moralment il·lícites. Referit a l'avortament hem dit que hi ha una falta de respecte al bé bàsic i inestimable de la vida en el seu mateix origen. Tot això vol dir que per vostès sí la situació està en un punt d'alarma? Jo no ho diria tant que estigui en un punt d'alarma. Jo no ho diria tant. Clar, nosaltres hem de predicar perquè els costums, que són unes habituds d'un poble o bé d'un individu, en quant que fan referència al bé o al mal. I llavors, esclar, la pregunta més important és aquesta: què és el bé? Què és el mal? I llavors tot això dels costums depèn, doncs, de la valorització que se'ls doni. O millor dit, depèn d'uns valors superiors, d'uns valors que han d'engendrar uns costums adients als valors. Esclar, llavors, segons la fe que un tingui o segons dels valors que un vingui, serà una cosa o serà una altra. Per tant, nosaltres, els bisbes, en especial diria no solament els bisbes, sinó tots els creients, clar, tenim un valor absolut que és Déu, un Déu que se'ns ha revelat per Jesucrist, i per tant uns valors evangèlics. I uns valors evangèlics que l'últim, amb una paraula de Jesús, doncs com va dir ell, és l'amor, el que ho lliga i el que el perfecciona i tot. I per tant donant molt valor a la persona. La persona, l'única cosa que ha de fer potser és, el que importa és l'home. El que importa és l'home. I llavors, per tant, mirar tots aquests valors que tenim, tants i tants, que avui dia potser els han tret la pols i els hem posat, de la defensa de la dignitat humana, inclús de la valoració i de la dignitat de la dona, tants de la pau, de la solidaritat, potser inclús fins i tot de la llibertat. Llavors, esclar, nosaltres el que hem de predicar, doncs, aquests valors evangèlics que nosaltres tenim. Però jo diria no per imposar-los a tothom, almenys aquesta és la meva idea i el què. L'Església, si ha de fer una cosa en aquest món, és servir-lo, no dominar-lo. L'Església no ha vingut per dominar el món. L'Església ha vingut per servir aquest nostre món i per donar-li aquests valors que nosaltres creiem amb la nostra fe i mirant de mirar de tots els nostres, tots els que siguin creients, de què puguin seguir. Els valors hi són, hi ha una existència d'aquests valors. El que passa que de vegades la vigència d'ells és molt difícil i costa. I llavors, esclar, s'ha de predicar i s'ha de dir i s'ha d'exhortar la gent a veure si poden anar pel bon camí. Però depèn, esclar, dels valors que un tingui. Si un dona valor amb una cosa o dona valor amb una altra, el camí que seguirà serà un costum, serà un o serà un altre. Malgrat tot, el ciutadà, vostè no creu que és possible que estigui una mica desconcertat per aquests impactes tan diferents que rep des de sectors de forta influència? Sí, certament. El Ministeri de Sanitat, per exemple, es gasta milions i milions en una campanya a favor dels preservatius. Vostès surten dient que això dels preservatius, en fi, no sé què diuen, però que gairebé és un pecat o que... Certament que hi és tot això. Aleshores, el ciutadà a qui ha de fer cas? Bé, el ciutadà ha de fer cas en quant si és un creient, ha de fer cas una mica a l'Església, em sembla a mi. No solament el que digui l'Estat, sinó l'Església. L'Estat farà una propaganda, farà el que sigui perquè li anirà bé o pel que vulgui fer. Però em sembla que si és un creient, no diré dels altres, els que no són creients, els que no estan dintre de l'Església, segons els valors que ells tinguin. I per tant, nosaltres tenim un valor que és això, és l'home. Quan dic l'home vull dir l'home o la dona, vull dir la persona humana. No convertir mai la persona en un objecte. Moltes vegades amb aquestes coses de sexualitat hi ha aquest perill, que s'agafi l'altre com si fos un objecte que els fa servir pel que vols. No, el valor és de la persona, la dignitat de la persona. I per tant nosaltres hem de seguir aquests consells evangèlics de l'amor, d'estimar-nos els uns als altres, que és difícil i que costa. Això és una cosa que ho comprèn tothom, però és molt difícil de portar-ho a la pràctica. Tots per experiència ho sabem. Unes persones se'ns fa més simpàtica, una altra més antipàtica, tantes coses que hi pot haver de tot això. Però llavors, per tant, aquests valors, en quant que puguin engendrar uns costums que siguin adients a lo que un creu, a lo que un vol tenir com a valor, com un valor absolut, diria. Bé, vindrà Sartre i dirà que no n'hi ha, no en parlem de valors absoluts. I per tant, llavors la cosa ja canvia molt. Nosaltres, abans de continuar amb el senyor Delgado i amb el diàleg que puguin establir les persones de la mesa, volem saber quina és la interpretació que la nostra audiència ha donat a la pregunta que hem fet aquesta setmana. Per tant, anem ja al centre de dades. Sílvia Coppola, bona nit. Hola, bona nit. Com està, Sílvia? Bé, i vosaltres? Ens agradaria molt saber com ha interpretat la nostra audiència la pregunta que hem fet aquesta setmana. Què ha entès l'audiència per fet escandalós, per costum escandalós, a partir de les respostes que ens han donat els telèfons del sí i del no? Doncs probablement les respostes podrien ser molt àmplies, però sobretot el que ha entès l'audiència, el que han entès els
espectadors és que estàvem parlant de sexe, bàsicament de qüestions relacionades amb el sexe i també una mica amb el civisme, però el que els preocupa més és tot el que es pugui considerar escàndol sexual. És a dir, la gent ha relacionat la paraula escàndol amb activitat sexual, essencialment. Sí. Essencialment. I quin percentatge, més o menys? Doncs, com per dir-te, un 85% o un 90%, és a dir, la majoria de les trucades, i en tot cas, si també relacionaven altres fets com escandalosos, era de més a més, no? És a dir, els escàndols, diguem-ne que polítics o econòmics, les injustícies socials, tot això no passava del 10 al 15%. No, això de tant en tant trobaves algun espectador que hi queia, no?, i que ho comentava, però majoritàriament no hi pensaven, i és clar, com que el contestador és lliure, un truca i diu el que pensa a partir de la pregunta i no hi ha ningú que li faci cap altra pregunta, llavors responen directament el que els incita a aquella pregunta. Més tard demanem més aspectes al voltant d'aquesta qüestió. Algun altre dia així dominant que hàgim de dir amb impressió general del contestador? No, dominant no, en podem parlar després. Molt bé, gràcies, Sílvia. Senyor Delgado, què li sembla això? Aquest fet, que l'audiència relacioni escàndol amb sexe en un 90% pràcticament. Bé, era previsible, donat que és l'àmbit on s'han produït canvis més vertiginosos i on les nocions de moralitat han estat més mutades. Però, evidentment, el sexe avui per avui no és una font especialment intensa d'escàndol. Jo crec que, de fet, s'accepta una evidència, que és que hi ha una mena de sexualitat dispersa, generalitzada, que es produeix a tot arreu, excepte, paradoxalment, amb el sexe. O sigui, els costums sexuals no són més liberals ara que abans. Són més liberals les actituds, però no pas els comportaments. Valors com poden ser la virginitat, per exemple, estan en alça. Per tant, el que ha canviat, en qualsevol cas, no és el que la gent fa, sinó el que la gent, diguem-ne, diu, o el que la gent pensa o diu que pensa. Per tant, jo diria que és una il·lusió. O sigui, avui per avui, el fet que una parella es doni un petó a un autobús, de fet, no crida l'atenció, no és escandalós. En canvi, paradoxalment, i aquí estaria la contradicció, que una dona s'obri la brusa i es tregui un pit per anar-li de mamar al seu fill, sol ser escandalós. De fet, fa poc al Parlament austríac es va produir un gran escàndol perquè una dona, una parlamentària, es va posar a donar-li el pit públicament al seu fill. Això és un motiu d'escàndol. Per tant, no ens hem d'enganyar amb aquest tipus de coses. Jo crec que la situació és enganyosa perquè el que aparentment sembla una mena de liberalització dels costums és tot el contrari. De fet, crec que podríem dir que la nostra societat tendeix a ser cada cop més puritana, encara que sembli increïble. Pensem, per exemple, en el que ens ha dit l'Angelina. A l'Angelina no l'esperava el fet que un noi es drogués. El que li esperava és que es drogués al costat de la catedral. No és per dir-ho, però no sé si és per casualitat. Jo volia dir una altra cosa, jo voldria dir una altra cosa aquí també, amb això que ha dit. I parlo dels anys 55-56. Jo estava a la província de Castelló, encara no era bisbe, era capellà, i anàvem a una parròquia. I venia la gent, i un dia, fent jo l'homilia davant de tota la gent, allà hi havia dues mares, i una es va treure el pit, i mentre jo anava fent l'homilia al mig de la missa, va donar el pit al seu fill, però d'una manera tan natural del món. Però és una pràctica cada cop més rara, reconeguem-ho. O sigui, sabeu quin és? Això és el que volia dir amb l'Angelina. La clau quina és? Avui per avui és escandalós, senzillament, que una persona faci pública, notòria i pública, o sigui, diguem-ne, que faci, diguem-ne, davant de tothom, el que fa en privat. Qualsevol cosa d'aquest tipus automàticament és motiu d'escàndol. O sigui, ara, diguem-ne, fer-se petons no és un escàndol especial, però cridar, per exemple, habitualment sol ser una font d'escàndol, clar. Ja ho diu, no escandalitzis. Què vol dir? No vol dir que treguis els pantalons en públic, vol dir que no cridis, senzillament. De fet, ara cada vegada estem reprimint cada cop els nostres costums i cada vegada més controlem el que fem i el que deixem de fer, constantment preocupats perquè aquest aspecte interior, que pot ser senzillament plorar és escandalós, la gent no plora. I menys, clar, la gent no plora en públic, quasi pràcticament mai. Ni tan sols les dones, que abans tenien aquesta mena de privilegi. Abans, clar, o sigui, la gent ha deixat de fer moltíssimes coses. Per tant, jo crec que hauria de ser enganyós, per entendre'ns. A vegades aquest tipus de paradoxes poden ser sorprenents. Tothom sap que hi ha, diguem-ne, que es maltracta els animals d'una forma notòria i massiva. Cada any, cada dia, potser milions de gallines són maltractades d'una forma brutal a les granges. Perdó, i els que se les mengen també són... Home, també són... Ara, si jo ara mateix agafo una gallina i me'n vaig davant del Corte Inglés i la degollo, automàticament provocaré un escàndol. On està l'escàndol? De fet, és el que es fa habitualment. El que no es pot fer no és matar gallines ni maltractar-les. El que no es pot fer és fer-ho d'una forma pública i notòria. Doncs tothom, en cert moment de la seva vida, al llarg de la seva vida, en un moment donat, diguem-ne, adreça les seves mans a una part impúdica del seu cos.
inclús en expressions habituals, tocar-se, que són sinònims de no res especialment notablement perillós o inconvenient o immoral. Però clar, quan Hugo Sánchez fa això, exactament això, davant de 100.000 persones, pot provocar un problema d'ordre públic. Clar, què té de particular el fet que ell faci això? No simplement el fet que ha fet públicament una cosa que no s'ha de fer mai públicament, malgrat que es faci. I exemples com aquests jo crec que podíem trobar moltíssims. Ara, bé, jo he estat, no sé si dir malauradament, coprotagonista d'un d'aquests presumptes escàndols. No és per treure-ho ara i per aprofitar d'una forma una miqueta deshonesta l'oportunitat, però sí que voldria fer-ho. En un programa de la competència, en aquest cas, nosaltres vam fer, un programa que es deia Camaleó, vam fer un simulacre de programa informatiu. El que va ser escandalós no és que fos fals, el que va ser escandalós és que al final diguessin que són falsos, perquè els altres, els que no ho diuen, aquests no són escandalosos. O sigui, tothom sap que la major part d'informacions que es va donar a la guerra del Golf, no només les imatges dels cormorans, sinó pràcticament tot el que es va oferir com a informació, era senzillament una pura i simple invenció. Ningú va sortir demanant disculpes per haver-la donat. D'igual forma que revolucions com la romanesa van ser escandalosament, i a la paraula és exacta, escandalosament fraudulentes. Però està clar que això és una cosa que no, diguem-ne, no resultava escandalosa perquè es preveia que sí. Però aniria molt bé potser també anar per aquest camí. No solament de parlar de l'escàndol, diguem, de la cosa sexual, sinó també tots aquests altres escàndols de l'economia, de la política... Escolti'm, ara mateix pensem... Tantes coses que hi ha... El Senat de la Nació, el Senat de l'Estat, és fantàstic. Exacte. Una estafa col·lectiva amb una llei, amb els parlamentaris fotent cops de peu als botons perquè sortin votacions absolutament impossibles. I això, doncs, és un escàndol de 2 dies, que sortirà a la premsa i deixarà de parlar-se. O sigui, en canvi, naturalment, això no és motiu, no ja d'escàndols, sinó tan sols de persecució i molt menys de repressió, clar. Alguns titulars d'articles de revistes i diaris que han sortit els últims 15 dies. A l'interviu, el 23 d'abril, a la pàgina 68, embaracé a una novicia y me enamoré de otra. Patricia Bowman dice que ha sido violada a las correrías del senador Kennedy. Al interviu del 30 d'abril, fue hombre, cambió de sexo, se casó y quiere un hijo. Puedo ser tan buena madre como una lesbiana. A l'interviu del 7 de maig, un novillero peculiar se entrena desnudo y predica la Biblia. Al Claro, el 9 de maig, Mújica y su querida se iban a repartir 55 millones por apoyar la concesión de una lotería en Valencia. Luis Aragonés se despide del Español y carga contra la directiva. Uno puede ser puta, pero poner la cama le jode. La Vanguardia del 9 de maig. Expulsan escolares por tocamientos de compañeras. Són alguns dels titulars que han sortit els últims dies a les revistes. Bé, també hi ha un escàndol amb això de les paraules, no solament amb els fets, amb els esdeveniments que també tenim una mica de, no ho sé, la nostra literatura, el nostre llenguatge també potser hauria de tenir una miqueta més d'educació, que moltes coses es poden dir. De vegades són coses que deuen haver set dites off the record, que diuen. Sí, és que potser en aquests titulars pot haver-hi algun fet escandalós, però sobretot són afirmacions escandaloses. I això s'hauria de distingir bastant. Que són objecte, d'altra banda, d'una autèntica indústria. La indústria de la premsa habitualment funciona a base de vendre i de traficar amb escàndols. Jo voldria plantejar un punt, per exemple, perquè hi ha una tendència a lligar... Bé, per començar, celebro molt ja que estem parlant, almenys ara, d'aspectes que no són d'escàndol sexual. Jo he posat l'exemple dels miners, dels nens miners, volia introduir aquest terreny, que era molt més polèmic, però volia dir una cosa, que, per exemple, una persona mata una altra. Evidentment, és un fet que ningú pot defensar. És un crim, és un delicte, és un fet que no té cap d'aquests valors que vostè proposa, mata una altra, però no escandalitza. Una persona diu una paraulota per televisió i escandalitza. Si intentem lligar l'escàndol al bé i al mal, atenció, això és molt perillós, i la moral, perquè evidentment és molt pitjor matar una persona que dir una paraulota per televisió. Però el que ha escandalitzat és la paraulota. Això vol dir... No ha escandalitzat que mateix. Això vol dir que hem fet malament de llegir aquesta frase de Luis Aragonès per televisió? Ha escandalitzat, Mònica, quan ha dit això, vostè creu? No feu res malament aquí, només faltaria que ara ja digués, no, home, no, això no, però vull dir que aquest cas, per exemple, és molt clar, que hi ha fets moralment qualificables de mala manera i que es passen en aquesta societat, però que no són escandalosos. I en canvi un petit fet, amb molta menys importància i transcendència, es converteix en un gran escàndol. Per tant, atenció a lligar l'escàndol amb el bé i el mal.
Però és un problema també de definició que jo diria jurídica. O sigui, matar un home no és un escàndol, és un delicte. L'escàndol és una cosa que d'una forma o altra afrenta el costum. Per això hi ha una certa paradoxa al enunciat d'avui. No podem dir que els costums són escandalosos perquè el que és escandalós és el que no és un costum o el que està en part en contra d'un costum. A mi, per exemple, m'escandalitza estar a l'autobús i que la gent, quan es puja un iaio, per exemple, no s'aixequi. Això m'escandalitza, però sospito que només m'escandalitzen a mi, perquè jo no veig pràcticament ningú que faci res per aixecar-se. Evidentment jo m'aixeco, no és per dir-ho, però a mi m'escandalitza veure que ningú fa res i que tothom es queda tranquil. Aleshores, què passa? No és que no sigui un escàndol matar una persona, que de fet sembla que pugui ser legítim, mentre que matar una sigui un escàndol, matar a 200.000 o a 100.000 o a 200 amb un bombardeig aeri, per exemple. Això ni tan sols ja és delicte. L'argument del costum que ha donat és molt vàlid. Estem més acostumats a saber que hi ha gent que, per desgràcia, mata altres persones, ja no parlo de les guerres, estem més acostumats a això que no sentir una paraulota per televisió i ens escandalitza la paraulota. No és només el tema de la paraulota. O sigui, ara a televisió hi ha molts programes on hi ha senyores que en un moment donat, doncs, es despitreguen. I no passa res, hem demostrat que som un públic madur i que podem perfectament assumir aquest tipus del que abans havia sigut un escàndol. Vinga, va, que em deixi fumar una cigarreta, senyor Pujal? Això també serà un escàndol? Evidentment. Ara, per què creuen que la gent no fuma per televisió? Perquè està prohibit? Perquè simplement és que avui per avui fumar una cigarreta en públic davant d'una càmera és escandalós. I ara que el Cruyff fa propaganda contra el tabac encara més, que serà més escandalós. O sigui, és veritat, el tipus de dialèctica aquesta, jo treballava abans en un programa que espero que ningú recordi, on era divertidíssim, perquè ningú fumava, fantàstic, ningú fumava, però quan feien, perquè era un programa enregistrat, però quan feien els intermitjos i tal, veies tot el públic i tota la gent del personal del programa ràpidament fumar-se la cigarreta i no es podia fumar al plató, teòricament. Però, clar, quan s'engegaven les càmeres, automàticament tothom passava a ser com calia ser i no fumava. Fumar, avui per avui, una cosa tan senzilla com fumar és motiu d'escàndol. Resulta xocant, o hauria de semblar xocant. Però sembla que avui dia la societat nostra és menys hipòcrita que fa uns anys, no? Sí. Jo em sembla que això és un punt que també s'hauria de tocar, aquest. Jo diria que és delirantment hipòcrita. No ho sé, depèn com es miri això, depèn com es miri. El cas fantàstic... Preparis, quan vostè digui una cosa, aquest senyor sempre dirà el contrari. No, però el que em sembla fantàstic és el paper, per exemple, de l'Església Catòlica, que és sorprenent, perquè, de fet, l'Església Catòlica sol ser una font inesgotable d'escàndols, habitualment. I, a més, escàndols, perdoni que li digui, però escàndols habitualment sexuals. Clar, quan l'arquebisbe de Tarragona fa 2 mesos ha de dimitir perquè 50 dels seus sacerdots, diguem-ne, són descoberts com practicants habituals del que s'anomenaria una perversió, que no crec que ho sigui, però que per alguns ho és, que com és l'homosexualitat, amb alumnes del seu col·legi, evidentment l'Església no... Quan ha passat això? L'arquebisbe de Terranova va dimitir... Ah, pensava que deia de Tarragona. No, Tarragona. Pensava que deia de Tarragona. Tarragona, he dit? Atenció. Això és bàsic. Si passa a Terranova no és escàndol. Si passa a Tarragona sí. Sensacional. No, jo no ho deia per això, no. Jo no ho deia per això. Però hi ha una explicació. És que jo no ho deia per això, jo ho deia perquè ell és Tarragona i jo no sabia, clar, que havies de Tarragona que és dimitit. No, de tota forma, permeti'm. No, veurà, l'explicació psicològica és molt senzilla. No sé si Tarragona o Terranova. No és el mateix. Terranova està bastant més lluny que Tarragona, tothom ho sap. Però el que sí que és divertit és que jo volia al·ludir el fet que alguns d'aquests escàndols s'han produït al nostre país, a Catalunya. I aleshores, doncs, per referència a vostè, havia, diguem-ne, triat buscar un exemple més exòtic. Però finalment el meu subconscient m'ha traït i he tret una mena d'híbrid que no és ni Terranova ni Vilafranca del Penedès, que és Terranova. Ho sento de qualsevol forma, però una cosa que volia dir. L'Església s'entesta a aparèixer com model, diguem-ne, d'una certa rectitud moral pel que fa a la sexualitat. Perdó, un moment, que Monsenyor diu que no. No. L'Església el que ha de fer és predicar, esclar, doncs, aquests valors evangèlics que he dit jo. I que ens costa de complir-los. I, per tant, és dir, l'Església, una persona, ni que sigui un capellà, ni que sigui un bisbe, ni que fos el papa, una persona no és tota l'Església. I el papa, com un bisbe, com un capellà, pot caure i és pecador com un altre. I, per tant, en aquest sentit no us hem d'escandalitzar de què puguin passar. I és un escàndol, naturalment, perquè normalment si prediquem això i si nosaltres hem agafat el celibat i vam portar aquesta vida, esclar, si faltem és molt normal que hi hagi un escàndol davant de tothom. És com, per exemple, no sé, un cap d'estat o un ministre que no compleixi amb el que ha de fer, també és un escàndol per la gent.
Permeti que us doni un exemple, jo diria que és sumament gràfic i il·lustratiu. 1994, crec que no m'equivoco, a l'Estadi Nacional de Santiago de Chile, i en aquest cas segur que no m'equivoco, Santiago de Chile. No sé, 80.000 joves entusiasmats davant la presència de Joan Pau II. Joan Pau II s'adreça al seu poble fidel, en aquest cas de joves, i els hi pregunta, recordo les paraules quasi textualment, ¿estáis dispuestos a renunciar las tentaciones del dinero y del poder? Contesta generalitzada. Sí, evidentment. D'això va fer diverses preguntes, perquè era una mena de litúrgia. I al final va tenir la imprudència de preguntar-los als seus fidels una cosa tan imprudent, tan temerària com la següent. ¿Estáis dispuestos a renunciar a los placeres de la carne y el sexo? I, escolti'm, el clamor va ser immens. No! I això sap que no m'ho invento, Això va passar. Aleshores, clar, el problema és un problema estadístic. Cal interpretar-ho, però... Llavors, en aquest sentit es pot interpretar potser molt bé, també es pot interpretar la manera d'entendre-ho ells. Jo crec que l'Església no ha de predicar mai que un passi dels plaers. Crec que siguin els plaers de la carn, sempre que estiguin dintre de la línia que estan permesos segons la nostra moral. És que aquests estaven a l'estadi, quan van sentir los placeres de la carn i el sexo, van pensar una cosa que no eren los placeres de la carn i el sexo. És evident. L'escàndol, per això, no és mai del fet, sinó de com s'interpreta un fet o una paraula. I per això, de fet, d'escàndols no n'hi ha, només els que fabriquem. I per això pot passar perfectament que passin els anys i els escàndols d'avui facin riure i no com escàndols d'aquí 50 anys, i nosaltres, com l'àvia, digui que aquells temps d'abans sí que eren bons i els d'ara no, és que no hi vivia. Cada època té els escàndols que li corresponen. Jo voldria tornar amb això de l'hipocresia. I em sembla que potser un fariseisme de generacions passades, de societats més anteriors a les nostres, un cert fariseisme que hi havia una educació potser molt, no sé, diria molt refinada, una urbanitat, potser eren pitjors que els nostres. Potser, per acabar-ho de dir, el que avui dia potser es pot fer o es fa a plena llum, potser llavors també ho feien a les fosques. La història ens demostra que acostumar-se a les noves pràctiques sempre ha estat un conflicte. L'any 1642, el papa Urbà VIII va qualificar el tabac de vehicle de discorda social, pertorbador de l'harmonia familiar i inductor de conductes aberrants. L'any 1901, la Unió de Dones Cristianes de Nova York va dir públicament que els petons són una pràctica bàrbara i insana que ha de ser abolida i, cas de no poder evitar-ho, seria convenient tenir una bona higiene bucal amb algun producte antisèptic. L'any 1914, el cardenal Amet de París va iniciar una campanya contra el tango, tot dient que aquesta desvergonyida dansa americana provoca repugnància a tota la societat honrada. El papa Pius X va voler comprovar si el tango era o no una cosa perversa i va voler que li fessin una demostració. El papa no va trobar cap motiu per condemnar els tanguistes, però l'any passat 3 bisbes llatinoamericans van dir el mateix respecte a la lambada, considerant que aquest ball brasileny destrueix els valors cristians i constitueix una veritable provocació eròtica. Bé, això em fa pensar que això de l'escàndol en parlem com si la societat fos la societat. Jo vull explicar també una anècdota. Un local d'esports de París molt famós, el Velòdrom d'hivern, el Veldiv, s'hi fan els mítings tradicionals polítics tot arreu. I una vegada s'hi van presentar a un míting un senyor que van començar com comença la gent sempre fent els mítings. Nosaltres, en nom del poble de França, hi eren 4 sastres que s'havien reunit per fer un partit. Però van haver de dir nosaltres en nom del poble de França. Una mica em sembla que la impressió que tinc davant de l'escàndol passa el mateix. Que una persona s'escandalitza i diu en nom de la societat això és un escàndol i hauries d'anar comptant quan se n'escandalitzen per cada cosa. I, per tant, aquestes afirmacions generals d'escàndol s'explica que caiguin amb el descrèdit, perquè la gent no s'escandalitza tot igual davant de tots els mateixos fets. Això, qui s'escandalitza no s'ho imagina. Es pensa que tothom s'escandalitza com ell. Llavors li costa molt tenir perspectiva relativa del que és un escàndol. Bé, però de vegades hi ha valors, hi ha coses que potser sí que és una cosa que ja tota la societat ho admet. No sé, posem per cas tot això del tercer món, el nord i el sud. Els països rics i els països pobres. De fet, s'ha creat un ambient. Un ambient de dir, no, s'ha d'anar per aquí. I la gent s'escandalitzen. No s'arriben a escandalitzar. Més que potser d'escandalitzar, la gent troben estrany que no es puguin solventar tots aquests problemes. La gent té opinió desfavorable contra discriminacions
opinió desfavorable contra injustícies, opinions desfavorables, però que no arriben a l'escàndol. L'escàndol és públic. Si hi hagués escàndol es notaria. Hi hauria una irritació molt més forta. La gent és partidària o no partidària, lamenta, es queixa, tot això són matisos d'actitud. Però l'escàndol no és això. L'escàndol és, per exemple, greu quan, com a Anglaterra i als Estats Units, un polític públicament diu una mentida i se li demostra que ha dit una mentida i ha de dimitir, i els casos hi són. Perquè la societat, en general, no accepta que el polític digui mentida. I això és un escàndol més important que aquell polític s'entengui amb no sé qui. Per això ha de dimitir per la mentida, només. Aquí, això no és escàndol. A altres llocs passa això i no hi ha l'escàndol, clar, volia dir. A altres llocs passa això i no hi ha escàndol. Exacte, per tant, imagini, i el fet seria el mateix. La mentida, segons uns valors morals, tindria la mateixa importància. Miri si és diferent cada societat i cada temps que una mentida provoca o la renúncia d'un ministre o diu, bé, ja hi estem acostumats, que és el que lliga amb el senyor Delgado. Estem més acostumats que es matin persones que no que es diguin paraulotes per televisió. I l'escàndol és les paraulotes, el que no estem acostumats, com ha dit molt bé. A mi, si m'ho permeten, abans de la primera pausa de publicitat, m'agradaria introduir encara un últim element, de seguida vaig a vostè, senyor Delgado, que seria el de dir, fins ara estem parlant molt d'actituds més o menys individuals i hem parlat poc, em sembla a mi, d'aspectes generals dels nostres costums socials. Per exemple, aquesta estètica de l'ostentació, del luxe, en una societat com la nostra, en la qual hi ha molta gent pobra. Això no és escandalós? No és greument escandalós? Jo creuria que sí. Però no ho és escandalós. Esclar. Depèn com s'entengui això d'escàndol. El problema està, quan diem escandalós, de qui parlem? A qui escandalitza? Aquesta és la qüestió. O sigui, evidentment que una persona que pensi una mica, si algú que pensa una mica se sent escandalitzat, tendeix a pensar que és escandalós, però, de fet, no és escandalós. De fet, passa i no passa res. Hi ha una senyora allà que diu, sí, que ens escandalitzem, i que diu, a la societat escandalitza. Senyora, quan entrem a la platea, vostè, la primera persona que intervirà és vostè, i li diu al senyor Delgado, a Monsenyor Deix i al senyor Espinàs tot això que ara té ganes de dir. Jo l'única cosa que volia significar és, primer, un aclariment que m'agradaria molt fer. No voldria semblar especialment, espectacularment o escandalosament anticlerical, perquè no és la meva intenció. El que volia dir és que sempre hi ha un doble llenguatge, que fa que una cosa és el que es digui i altra cosa és el que es faci. I també volia dir una cosa, que el que escandalitza és el que abans parlaven, el que li escandalitzava l'Angelina. No tant que el noi es drogués, que sí que és escandalós, sinó que es drogués en públic. El que molesta, el que emprenya, el que fa fàstic, és que algú faci una cosa com aquesta públicament, i més al costat de la catedral. Però que es faci com si es vol morir, és igual, això no li importa a ningú. Malgrat que és aquest fet, el que tingui de drogar-se, el que resulta realment escandalós. Són 2:15, fem una pausa i tornem d'aquí 4 minuts en directe a La Vida Nuixi. Festa voluntari de la Creu Roja. Viu una història d'amor. Ella conserva cada aliment a la seva temperatura ideal. Prepara un cruixent gall d'indi al gourmet. I deixa la vaixella com una patena en complet silenci. I és que ella té Bosch. Bosch, meravelles de la tècnica. Hola, què tal? Mira, ara que et veig, me'n recordo de Bet. Bet, nova fórmula enriquida amb agents hidratants per una pell encara més suau. Tu ets molt suau, però jo encara ho sóc més. Línia depilatòria Bet, suavitat a flor de pell. No renuncis a allò que t'agrada. Dambir sense alcohol. El millor és el seu sabor. Vea cómo requete sube el interés por la requete cuenta.
Cariño, cariño, el 8,3%. ¡Nos dan más! ¿Dónde están las libretas de ahorros? Manolo, espera. Tranquilito, debes, ingresamos la nómina y ya. Y un seguro de accidentes sin coste, pero ¿dónde narices están las libretas? Las he cancelado esta mañana. Mira, la requete cuenta. Requete suba hasta el 8,3%. La requete cuenta le da más desde 50.000 pesetes. Entra en un món nou. Seat Ibiza New Style, el canvi que estaves esperant. L'aerodinàmica defineix la seva nova línia, un nou estil en disseny, canvia per millorar. Motors d'altes prestacions o l'última tecnologia dièsel, canvia el nou estil Ibiza. Seat Ibiza New Style, el canvi. I ara, en comprar-te qualsevol Seat no paguis fins a l'octubre excepte el 10% d'entrada. Algunas cosas son inequívocamente americanas. Como Them Came Rock and Roll. 34 grandes canciones del rock and roll en versión original. Chuck Berry, Little Richard, Everly Brothers, Fats Domino, Jim Vincent, Eddie Cochran, Bobby B, Jerry Lee Lewis y muchos más en un doble compact disc, cassette y LP. Lo auténtico, lo que hay que tener. Tu verano está aquí, tu playa, tu tiempo, tu sol. El verano es así, el verano es Camichol. Todo es sol para ti y hasta aquí Camichol. Este verano, Margaret Astor pone de moda el bronceado marino. Gel con sales de yodo refrescante. Y para la cara, crema bronceadora con sales de yodo Natural Action. Margaret Astor, sol i bronceado marino. Ei, microbi, em deixes una compresa? No en tinc. No? No em faig servir. No? I què fas servir? Tampax. Tampax, tu? Jo, Tampax, tu, xita. I no et molesta? Gens. I quan te'l poses? Gens. I el fas servir sempre? Sempre que tinc la regla. Escolta, és que mai no t'has posat un Tampax? Té, agafa'n un i prova'l, ja ho veuràs com no passa res, microbi. Microbi. Tampax no passa res. No busqui més. Cinenit, l'espai de cinema del dissabte a la nit per TV3. Bon dia, digui. Dispensi, que té un missatge pel senyor Ross. Desemmascararem l'organització. Sona molt bé, això. Steve McQueen. Per què San Francisco? Aquí estarà més segur. I Robert Vaughn a Bully, el policia encarregat de custodiar un testimoni fals que és assassinat. Bully, aquest dissabte a Cinenit. Maria Schell i Yul Brynner a... Els germans Karamazov, l'obra més universal de Dostoievski portada a la pantalla en una gran producció. Els germans Karamazov, la lluita entre el bé i el mal, entre la innocència i el pecat, una història d'amor, passió i crim. Els germans Karamazov, la pel·lícula d'aquest diumenge a la tarda per TV3. El diumenge, a partir de les 6 de la tarda, l'èxit arriba a TV3. Si tens més o menys de 20 a 30 anys, si ets simpàtic i amb personalitat, si vols conèixer i relacionar-te amb gent de l'altre sexe, si tens ganes de divertir-te tot guanyant importantíssims premis, vine a jugar amb nosaltres al nou programa de TV3, Amor a primera vista. Un joc on pots trobar la teva parella ideal. Per concursar, envia el teu nom, adreça i telèfon a l'apartat 96123 96123 de Barcelona. Amor a primera vista, molt aviat a TV3.
Són 11:15 i el nostre públic està molt animat avui al voltant de totes les qüestions que hem estat ja debatent en aquesta part inicial del programa. Som a la zona de començar a conèixer els nostres testimonis i finalment les impressions de la platea, que vindran confegides a partir de les trucades del contestador. Sílvia Coppola, entres de nou. Amb qui estàs parlant? Què és això d'estar coquetejant per telèfon a aquesta hora? Perdona. Que no ho saps, que estem sortint per la tele? Però no coquetejo per telèfon. Amb qui estàs parlant? Oh, espera, vols que ho pregunti? Suposo que amb algun espectador. Vols que ho pregunti? Tu mateixa, són 2:15. Ai, ara han penjat, deuen estar mirant la televisió. Vés a saber qui era, ara no ho sabré mai. Ja li explicaràs al teu marit aquesta nit. Ai, que ets dolent. Mira, aquesta setmana ens han telefonat 900 persones, 500 ens han dit que sí, que els nostres costums cada dia són més escandalosos i 400 han dit que no. Ja t'he dit abans que sobretot els espectadors han parlat de sexe, però també han parlat de civisme. Els que reben més són el jovent. Diuen que els joves fan demostracions afectives intenses a la via pública i encara que el senyor Delgado digui que això no escandalitza ningú, doncs els nostres espectadors, alguns diuen que sí que se senten molt escandalitzats. I que a més els joves avui van amb un i l'endemà van amb l'altre. I sobretot critiquen molt més les noies joves. Diuen que són desvergonyides, provocatives i que inciten els nois. I llavors també critiquen la televisió, com que la televisió contribueix, sobretot amb les pel·lícules i la publicitat, a escandalitzar moltíssim i que s'utilitzen les dones com a objecte sexual per incitar el consum del que sigui. Respecte al civisme, diuen que s'ha perdut allò que en dèiem les normes d'urbanitat, que ningú s'aixeca d'un seient a l'autobús quan hi ha una persona gran que hi entra, que això també escandalitza, que hi ha molts trinxeraires arreu que ho fan malbé tot, que els joves tenen més preparació intel·lectual però que en canvi tenen menys educació i que s'ha perdut el respecte a la família i a la gent gran. I en general el respecte s'ha perdut a tothom. S'ha perdut la dignitat i la decència i que és allò del ni tant ni tan poc. I els que han dit que no, doncs també gent gran ha telefonat en el no, però que diuen que la societat ara és millor, que sí que hem canviat, però que hem canviat per millorar i que els canvis són, diríem, la conseqüència del progrés, és una conseqüència natural, que la repressió que hi havia abans no era gens bona i que finalment es fa el mateix ara que abans, només que ara es fa més, diríem, a la llum pública i abans les coses s'amagaven molt més, que la societat era molt més hipòcrita i que els joves d'ara són molt més sincers, més espontanis i tenen molta més responsabilitat. En definitiva, que ara el que passa és que vivim en una societat més democràtica on forçosament hem de ser més tolerants. Més tard, Sílvia, tornem als ciutadans per saber quina és la resposta de l'audiència i allò que està passant avui. Molt bé. Ja pots despatxar una altra vegada al telèfon. Gràcies. Tu mateixa. Susana Poveda, que és aquesta noia que vostès veuran de seguida, demà va de casament. Sí. Oi que sí? Sí, es casa el meu germà. Es casa el teu germà. Es casa per l'església, el teu germà? Sí. És catòlic practicant? Practicant no. No, però es casa per l'església. Sí. El senyor Delgado fa així, com volem dir. Què vol dir? Clar, que és l'únic que sap, el rit ortodox. Molt bé. No venim a parlar d'aquest fet amb la Susana. La Susana, amb la que serà la seva cunyada, han fet un comiat de solteres, no? Sí, vam fer un comiat de solteres i llavors vam anar al Mercashow, allà a Mercabarna. I bueno, érem un grup de 13 noies. I llavors vam llogar un autocar perquè ens dués, per si bevíem més del compte, qualsevol cosa, doncs que no tinguéssim el problema de conduir de qualsevol cosa. Vull dir, ja som conscients que si vas de festa doncs pots veure una mica més del compte, doncs ja anàvem previngudes. Molt bé. I llavors doncs, bueno, vam anar al Mercashow i realment ens vam passar molt bé. Vam riure molt. I dic passar molt bé, però no amb el sentit de, mira, perquè vam veure un home despullat, no? Bueno, es van despullar la majoria, no tots. Però no dic que ens ho vam passar molt bé pel fet de veure un home, sinó per les bromes que feien, no? O sigui, i tot eren bromes molt sanes, no? Vull dir, l'espectacle es basava més que res, sortia un home, llavors, doncs, bueno, es posava a ballar pel públic, entre nosaltres, doncs, potser ballaven que estaves aquí, amb un pam i el tenies davant, i... Que tenies? Ha posat la càmera aquí a vegades i tenies el paquet aquí, per dir-ho així. I vull dir, però en ningú moment es van passar amb nosaltres. Vull dir, inclús ens vam treure a més d'una a l'escenari perquè resulta que al final del show hi havia 2 passis i nosaltres anàvem al segon passi. Llavors ens van quedar soles, les 13 noies. Llavors, doncs clar, doncs evidentment, si només estàvem nosaltres, doncs encara fèiem més conya amb nosaltres. I llavors, doncs, per exemple, a mi em van treure a ballar a l'escenari, no? I estava, doncs, bueno, vaig ballar amb un noi, el noi encara portava els pantalons posats i duia, doncs, sense camisa, no?
i ballant tipus lambada, però vull dir, ni molt menys intentant-se remblar ni res de tot això. Ella et anava dient, doncs mira, ara girarem així, ara aixeca les mans i això, ara agafant per aquí, però vull dir, ni feia que jo l'agafessi a ningú lloc pudent, ni ella em tocava res, vull dir, tot eren bromes molt sanes, no? Molt sanes. I després també va sortir un altre que feia d'homosexual, però molt bé, molt divertit, posant-se a nosaltres riguent, però vull dir, jo trobo que va ser un espectacle molt bé, molt sa i molt divertit. I vull dir, jo ho recomano, perquè es riu moltíssim. Vostè s'imagina que la seva mare, el dia abans de casar-se, hagués fet això? Bueno, no sé si... Abans de casar-se segur que no, però fa qüestió de 3 mesos va anar-hi ella, vull dir que... Tinc entès que vostè surt amb un noi. Sí, fa 2 anys. I li va semblar bé, el noi? Sí, perfecte. Em va dir, vale, doncs passa-t'ho bé, escolta. I també se'n va anar pel seu costat amb una altra despedida, bueno, amb el meu germà, no? I creu que ells van fer més o menys el mateix que van fer vostès? Sí, bueno, potser els rols sempre van una miqueta més volats, però bueno, jo em sembla que... No, però més o menys també van fer el mateix. Gresca, doncs, mirar i tal, però aproximadament. Vostè creu que els nois van més volats, sí? Una mica, no? Quan diu més volats, què vol dir? No, vull dir, em refereixo que potser anàvem nosaltres més en plan de riure i de fer gresca, i ells potser anàvem més en plan d'aviam si veien més coses, aviam si podien fer alguna cosa, vull dir, més que això, però bueno, tampoc anaven tant. Vostès, quan veien aquells homes despullats, se sentien fent alguna cosa mal feta? No, vull dir, mira, jo personalment, des que era petita, he anat a càmpings nudistes. Els meus pares són nudistes i vull dir, jo personalment no trobo ningú inconvenient ni em sento malament veient un home despullat, perquè n'he vist moltíssims en el càmping, no? Homes, dones, vells, capellans, que també n'hi ha, de tot. Vull dir, és que jo crec que el cos no hi ha perquè, home, evidentment, que jo mai em despullaria aquí al mig o a Plaça Catalunya, vull dir, entenem-nos, no? Cada cosa té el seu moment. Però vull dir, no trobo que sigui una cosa lletja. Vull dir, només diguem que Déu ens va crear en usos, no ens va posar la roba Déu. Qui ens la va posar va ser la serva, el mal diable i tot això. Vull dir que si ens va crear en usos, ens va fer en usos, va ser per alguna cosa, no? Vull dir... Quan vostès veien tot aquest espectacle... Perdoni, senyor, la intervenció del públic la farem a la part final del programa, si m'ho permet. L'última pregunta que li volia fer, quan vostès veien l'espectacle, entre vostès feien alguna mena de comentaris? Home, doncs, en un primer moment, quan estàvem a dintre, doncs, el típic que cridàvem, que rèiem, que si quan sortia un que estava molt bo, doncs li dèiem del tot, guapo, que això, que l'altre, no? Més que res en plan conya, no?, per riure. I després, quan van sortir de l'espectacle, el primer que vam dir va ser que bé que ens ho hem passat, com hem rigut, perquè realment feia temps que no reia tan a gust, I després, potser algun comentari, un dia aquell que tenia aquell cos que semblava que estava imponent i després resulta que la tenia molt petita, no? Vull dir, coses així que potser t'esperes una cosa i després l'altra, però no en qüestió de, oi, li has vist així, que no... No, vull dir, més que res en plan broma, no? En plan per riure, però vull dir, no trobo que sigui ni immoral ni indecent veure una persona nua. Vostè es considera, per tant, que fent una actitud com aquesta es pot tenir una actitud, una manera d'estar completament sana i que no ha donat motiu a cap escàndol, que explicant-ho per televisió no està donant motiu a cap escàndol, que és legítim, que és lícit, que té dret a fer-ho, que no se n'avergonyeix. No, que va. A més, és que jo trobo, si em deixes dir, trobo que és molt més escandalós veure com, per exemple, molta gent s'està gastant milions i milions de diners en armament i per l'altre costat està morint gent de fam, de fred i de tot. I més escandalós com estem destruint la nostra natura que no pas veure un home nu, vull dir. Gràcies, Susana Poveda i Vilà, que ha estat el primer dels nostres testimonis. Gràcies. Acceptar la manera de vestir de les dones ha estat especialment un conflicte. Per exemple, l'any 1911, que a la tardor va portar les faldilles pantalón, a Sant Petersburg, en un teatre que es deia Maria, el director va penjar un bàndol a l'entrada, tot dient que lamentava molt no poder acceptar l'entrada de les dones que portessin faldilles pantalón per evitar els aldarulls que es provoquessin al local. O a Viena, que es va aturar una sessió parlamentària pel fet que una joveneta va entrar amb unes faldilles pantalón i tots els parlamentaris s'hi van acostar encuriosits. L'any 1927, les dones de la Societat Benestant de Granada i de Madrid van iniciar la cruzada en pro de una vestimenta pudorosa como exige la modestia cristiana com a reacció a la moda de primavera que havia portat les faldilles per sota el genoll.
La senyora Maria Pilar Rodríguez Pascual va trucar al nostre contestador del sí, de les persones que pensen que els nostres costums són cada dia més escandalosos. Nosaltres li hem preguntat, vostè aniria a un espectacle com aquest que acabem de sentir, que va visitar la Susana, i la Maria Pilar ha fet una cara absolutament inequívoca. No, no aniria. No aniria perquè, bueno, en principi no m'atrau el veure una persona nua, no? Bueno, si no et fa res, continua en castellà que m'expresso millor, ¿no? Parli com vulgui. En principio no iría porque, bueno, yo considero que todo el mundo, bueno, el cuerpo lo tenemos, lo podemos tener bonito, arreglarnos, lucirlo, si queremos, bueno, y es bonito ver a personas bien, con buen aspecto, pero tampoco para mí pienso que sea para verlo en un espectáculo. Quiero decir, que no hace falta, pues, además, según tengo entendido, no he estado en este sitio, pero me han explicado que no hay un argumento de una historia que se escenifique, ni nada por el estilo, simplemente es un señor que se desnuda. Si al menos fueran como las comedias de la época de nuestras abuelas, pues diría, pues hombre, aún hay un poco de, yo qué sé, de aquello de que enseño, no enseño, tal, un poco de picardía, bueno, vale, pero se ha llegado a un extremo de que ves a un tío desnudo o a una mujer y a mí, sinceramente, no me dice nada, nada. ¿Vostè ho troba escandalós, això? Pues sí, si se le puede llamar escandaloso. Bueno, es que la palabra escandaloso, cuando ha hablado el señor Delgado, yo a veces no utilizaría la palabra escandaloso. Diría más bien que me da pena. O sea, no es que sea un escándalo. Es que Però, Maria Pilar, el què li fa pena i per què li fa pena? Què creu que es perd amb això? Explíqui'ns-ho. Por ejemplo, hablamos de los valores en general, ¿no? Bueno, de las personas, la gente joven, de mi edad, más joven, más mayor, que pienso que ha perdido el norte, la orientación, que se deja llevar pues, por la sociedad de consumo, la publicidad que nos bombardea constantemente. Todos queremos tener cosas, disfrutar, buscar ese placer en las cosas. Y yo veo que a la larga, si profundizas y hablas de tú a tú con las personas, te das cuenta que las personas no son felices con eso, ¿no? No les llena realmente. En el fondo, bueno, buscan a la desesperada cosas para distraerse, para pasárselo bien y no lo consiguen del todo, pienso, a veces sí, se aburren y no les llenan y bueno, no les lleva a ningún lado. Es decir. Quina seria, des del seu punt de vista, la idea que s'hauria de recuperar per intentar aconseguir redreçar aquest camí tort? Pues valores como, por ejemplo, pues, la honestidad, la honradez, la amistad, la solidaridad. Lo demás, o sea, está bien, no sé, pues divertirse, pasárselo bien. Pero bueno, no solamente eso, no solo buscar el placer por el placer. Por ejemplo, en las relaciones de pareja, hoy día pues pienso que la gente empieza las cosas por el tejado. No todos, tampoco quiero generalizar tanto, ¿no? Pero primero pues te acuestas con la persona, eso es lo primero, la cama. Y después, pues si hay algo, vale, y si no, pues bueno, adiós y muy buenas, ¿no? Y pienso que hay otras cosas fundamentales, es lo que decía Monseñor, ¿no? Se ha de valorar más a la persona. Y hay muchas cosas para divertirse y pasárselo bien. No ir a ver personas que se desnudan, ni cines porno, ni cosas de estas. Puedes ir a jugar a frontón, a hacer excursiones, reunirte con los amigos a cenar, infinidad de cosas, hobbies, que te pueden llenar y más que no esto, ¿no? Vostè fa repetidament referències al sexe. Creu que essencialment aquest és l'aspecte més important de la pèrdua de valors? No, no. Hay cosas muy, bueno, podemos llamar escandalosas, como por ejemplo pues, la ostentación por ejemplo, ahora es la feria del automóvil, había unos cochazos ahí imponentes, aunque hay crisis a nivel de ventas de coches, supongo que muchos habrán aprovechado la ocasión para comprarse un coche más bien para lucirlo, ¿no? No para una utilidad, sino que ya compran cosas para fardar delante de la gente. Maria Pilar Rodríguez, vostè per què va trucar al contestador del sí? Pues porque estoy convencida de que hay muchas cosas que producen, no escándalo entre comillas, o sea, no escándalo, la palabra exacta no es esa, sino que es una pena, es una lástima que se llegue a esto, ¿no? Que se olviden otras cosas para mí mucho más importantes que el hacer estas cosas de pasárselo bien, pues eso, ensalzando pues, el cuerpo solamente, el placer por el placer, etc. Maria Pilar Rodríguez és soltera, és monitora d'informàtica i viu a Barcelona.
Continuem fent històries sobre l'adaptació als costums. Banyar-se durant la dictadura sembla que també va ser motiu de conflicte. L'any 39 es van imposar unes normes molt estrictes pel que fa a banyar-se. Es determinava quins models de vestits de bany s'havien de dur, que les dones quan sortissin de l'aigua s'havien de posar un barnús, que els homes i les dones havien d'estar separats. La preocupació va arribar al límit que l'any 52 es va celebrar el segon Congrés Nacional de la Moralitat a platges i piscines sota la presidència del bisbe de Santander i del bisbe de Lleó. L'any 70 la societat espanyola encara no s'havia acostumat al biquini i en una piscina pública de Saragossa hi va haver aldarulls perquè unes noies que es volien banyar en biquini no obtenien el permís per part dels responsables públics. Totes les dones de la piscina s'hi van solidaritzar i van esquinçar els seus vestits de bany pel mig. Manel Piqué i Mata viu a Lleida i va trucar al contestador. Sí. A quin? Al del sí per dir que no. Curiós, això, no? Claro. És que no m'agradaven els números del no. A més, el no és que el trobo no. I el meu motiu va ser per a trucar, pues, com per a recriminar que la gent a mi no m'accepta tal com soc. Jo soc homosexual, m'agraden els homes. Vull dir, no sé, la gent no m'accepta i he tingut que adoptar aquesta actitud ja des de petit. Vull dir, sempre he tingut que lluitar. I ara, doncs no sé, estic així que una mica entrabat. Estàveu dient que... No s'ho vull dir, Manel, perquè vostè ha d'estar tranquil, com la resta de testimonis. La senyora aquí a la seva esquerra també m'ha dit abans que estava molt nerviosa. Allò que vostè ens ha explicat al telèfon, allò que vostè ens ha explicat abans, doncs ens ho explica ara i coneixem el seu punt de vista. Vostè va trucar al contestador del no, però vostè volia dir que sí. O al revés, vostè va trucar al contestador del sí, però vostè volia dir que no, que els nostres costums no són cada dia més escandalosos. No és que no siguin escandalosos, és que la gent se'n fa molt de les coses. Vull dir, la gent se les dona de moderna i no n'és. Vull dir, és totalment moralista. I cada dia anem amb això, i és per això el que lluito jo, per a que no sigui així. Tothom se n'escandalitza de tot. La gent ara mateix està dient que les dones van amb una actitud provocadora. És molt normal, d'homes no n'hi ha i la meitat són maricons, què tenen que fer les dones? Doncs vamos a aconseguir el que sigui, perquè si no és normal. I jo celebro que vostè tingui aquest punt de bon humor, perquè hem d'interpretar que això acaba de manifestar-nos està dit una miqueta en broma, suposo, no? Però és que és veritat. És que no n'hi ha d'homes, no n'hi ha. I després, casos, jo trobo que la gent va molt de reprimida. Molt. Vull dir, tothom és molt modern, però tothom agafa i molt reprimits i comportaments que poden tindre, n'hi podia explicar mils. Vull dir, podia explicar el d'un noi que me vaig trobar a Barcelona aquesta setmana i ha agafat i és homosexual i li encanten els homes. I me'l trobo, hola, què tal, què fas? Molt bé. I dic, bueno, que no mos veurem per la sauna i tal. Diu, no, diu, és que surto amb una noia. Dic, tu surts amb una noia? Me vaig quedar de pedra. I dic, i te l'estimes? Diu, sí, diu, com puc estimar el gos o el gat que tinc a casa? Dic, doncs això què vol dir? Repressió. Jo sóc una persona igual que tothom, però per què jo decideixo de dir soc homosexual i m'he trobat amb moltes traves a les feines, ja he entrat de primeres. Dic, soc homosexual. Ja, bueno, s'han quedat de pedra, però per què no ho pots dir? Si és un comportament de lo més normal. És una conducta normal. El que passa és que la gent no ho accepta. Vostè va començar per tenir problemes a casa. Sí, a casa, a mi el meu pare mateix em va agafar i, com aquell que es diu, em va agafar i em va fer fora de casa. I després el meu pare em va dir, cosa que és verídica, em va dir, m'estimo més tindre gossos que no els fills que tinc. I quan te trobes això, vull dir, ja quan veus que ja a casa teva ja no t'ajuden, i tant ho dic com pel meu pare com per la meva mare, i és molt fort, diu, i és molt trist, i jo estic molt dolgut, però per moltes coses, i sempre és així. Cada dia que surto al carrer tinc que lluitar, cada dia és una... I clar, al final tinc una actitud així, diguem, d'escàndol, com per a dir, bueno, a veure si canvieu, intenteu el que deia la Pilar, vull dir, intentar més comprensió, més de tot, vull dir, que la gent s'estimin, que no hi hagi tant luxe, tantes enveges, que hi ha moltes frustracions a la gent, moltes. Vostè, Manel, tota aquesta situació de rebuig, d'incomprensió a la societat, a vostè l'ha portat una miqueta a provocar al seu voltant això que vostè en diu escàndol. Sí,
sí, l'he portat. Perquè és normal, vull dir, inclús en un restaurant que vaig treballar, vull dir, era l'últim dia i està allí tan tranquil·lament, van entrar a una taula de 8, així molt xuletes ells, i potser me coneixen d'algo i tal, i se'n fiquen a riure de mi. Vaig pensar, dic, vamos, amb la reina que sóc jo. Agafo la camarera i li dic, porta un missatge. Li fico, m'agradaria fer l'amor amb tu, amb un que està dintre d'aquella colla. Doncs, claro, vull dir, va agafar i el noi, bueno, després va tenir que vindre els guàrdies de seguretat perquè em volia pegar, que si era maricón de merda, que no sé què, que no sé quantos. Així que passa que els homes poden abutxejar les dones i dir-los de tot i no sé què, no sé quantos. En canvi, un home no li pot dir a un home que l'estime o que vol fer l'amor amb ell. És una cosa normalíssima. Yo soy casada, madre de 7 hijos. He tenido 12 embarazos, orgullosísima de mis hijos, o sea que si tengo que hablar de mis hijos son fabulosos. Lo único que digo, que son pocos los escandalosos, pero que dan mucha guerra. Segons tu, el jovent no sabem estimar. No todos, he dicho. No es que no sea... De la manera que tu dius, hay els joves... muchos de bueno, pero lo poco que hay que no aman, es que no aman. Pero no por nada, porque prescinden de qué es amar. ¿Sabes por qué prescinden de qué es amar? Porque no se le pueden llamar inmorales. O sea, el inmoral conoce qué es la moral. Y entonces se la pasa por el zapato y dice, no me importa. Ahora, son amorales. Una cosa, per tu la moral què és? La moral es el principio y la continuidad de ser y darle a entender a una persona de que uno es sensato, razona, es sociable, respeta, ama, quiere, se da, sin ningún tabú. Però això, segons tu, podem fer els joves o no? Podem fer-ho, això? Se puede hacer, hombre, si lo están haciendo. Però es que hay una minoria molt petita, no? Es una minoría, pero está escandalizando. És sexe, robo, delinqüència i tot això, no? Es que hay una minoría que está escandalizando, hay una minoría. Però, perdoni, però deixi parlar amb aquest jove. Sí. Digui, jove. Jo el que crec és que el jovent d'ara, no ho sé, crec que hi ha més sensibilitat per part nostra. Pugem d'una manera diferent, no hi ha tant de materialisme com abans. Abans el que crec jo és que hi havia molta hipocresia. I la gent el que volia era quedar bé. Però en realitat, res de sensibilitat ni res d'això. I crec que el jovent d'ara és diferent. És el que jo crec. Jo crec que aquest noi té tota la raó, perquè jo he estudiat psicologia ara fa pocs anys i he conviscut durant molts anys amb gent jove i tots eren maquíssims i molt més sincers que abans. Abans la gent sempre estava pendent del que diran i era una societat hipòcrita totalment. Hi havia una frase feta que deien no és solament bo ser honrat, sinó que ho tens que aparentar. O sigui, que una persona podia ser un poca vergonya, però si aparentava que era una persona honesta, ja estava tot solucionat. Jo trobo que, perquè hi hagi uns quants guamberros que es droguin i que facin coses mal fetes... Vostè creu que aquesta tesi que ens manifestava aquesta senyora és una minoria? Una minoria, totalment. Aquesta opinió és majoritària entre la sala? És opinió majoritària entre la sala? Aviam, les persones que pensen que sí, que la major part dels joves són joves sans, que avui hi ha una joventut, diguem-ne que valorosa, o valuosa en general. Sana. Molt bé, gràcies. Evidentment la majoria està d'acord amb això. Aquest jove, digui. Jo vull dir una cosa, o sigui que sempre estan dient que els joves, que si no sé què, que si van molt directes a tots. Això és una mica per mi com la droga, o sigui, la gent fa que és un tabú, no? O sigui, la gent fa que és un tabú i des que una persona és petita, això ja fan que és un tabú. O sigui, com si el sexe fos una cosa superdolenta, que això, bueno, ui, si fas l'amor et mores, o sigui, la gent ja fa tabú d'això i diu que això és amoral i no ho és. Veritat que una persona quan menja un pollastre si li agrada disfruta? Què té de dolent el sexe? O sigui, és natural, o sigui, si no fos per al sexe no viviríem, o sigui, si no fos per al sexe és que no viviríem, o sigui, la majoria dels fills que es fan és perquè la gent té ganes, o sigui, és normal, és que la carn és dèbil, o sigui, això és una cosa claríssima. O sigui, quan una persona veu per la televisió una dona que és maca, doncs, jo què sé, li agrada, o sigui, l'estimula, que no és una cosa anormal, és tapar els nostres veritables sentiments, no és res amoral. I vull dir una cosa també, que, per exemple, és com un canvi de tema. Un exemple per mi molt paradigmàtic que és escàndol el que no és la cantant Madonna. Doncs ella sempre surt amb creus i despullant-se i així. La gent, si Madonna no existiria, perquè Madonna ni canta molt bé, a mi m'agrada molt, ni canta molt bé, vaya normalet, o sigui, ara estaria venent hamburgueses al McDonald's si no fes per això. Però la Madonna viu de l'escàndol i la gent que s'escandalitza és la gent que li dona diners. O sigui, Madonna té una casa
com es diu, a Hollywood. Madonna, si es pot, es compra un Rolls, per què? Perquè hi ha gent que cada vegada que es despulla diu ai, la Madonna s'ha despullat, mare meva. O sigui, per això és perquè la Madonna viu. Em dic Lluís Nafarrate Ortega i soc doctor diplomat en psiquiatria, en psicologia clínica i en parapsicologia científica i experimental, i màster en sexologia. Llavors, jo la primera pregunta que li faria a Monsenyor Deix és que entén l'Església Catòlica per castitat. Com es pot... Molt bé, doncs és una pregunta que queda per la part final del programa. Més impressions, per favor. Vostè digui, senyora. Aviam, jo no voldria ferir la sensibilitat de ningú, perquè segurament el que jo penso que és escandalós i que està a nivell de la societat, doncs per molta gent no ho és. Però, bueno, si em permeteix, parlaré en castellà perquè és la meva llengua. Jo li permeto el que vostè vulgui, escolti. Gràcies. Doncs jo penso... Moltes gràcies. Jo penso que aquestes manifestacions que estem dient de comportaments necessiten un anàlisi, i l'anàlisi seria una falta de comunicació, perquè si nosaltres volem que aquests nens petits, quan siguin joves, no es comportin com aquests nens, que segurament això està llum de lo que ells voldrien ser, el que passa que hi ha unes causes que es tindrien d'analitzar. I seria, per mi, una falta de comunicació, una falta d'amor y una falta de amor dentro del núcleo familiar y también una falta de análisis de los hechos y las cosas. Cuando ha hablado Manel, que a mí me ha parecido muy interesante su intervención, en el descanso yo le he preguntado si él había tenido contacto con la madre. Me ha dicho que en su vida ha visto a su madre 4 veces. Para mí esto, soy educadora, y me parece súper importante. A mi el que em preocupa és que estem parlant d'un jovent que trobem que s'està depravant. Ara, el responsable qui és? Em preocupa més l'escala de valors que se li dona a tot això. Per exemple, en educació fallem molt. Trobem, per exemple, jo soc de comarca, trobem que els nostres joves estan estudiant la formació professional i una carrera de 4 anys li han tallat a 2, els altres 2 no els poden fer. Ara, aquest jovent com se troba defraudat? Aquesta gent, si veu que els que som responsables d'ells estem jugant amb ells, com poden prendre la vida en sèrio? Perden les il·lusions. I moltes vegades el perdre aquestes il·lusions és el que els obre a coses per distreure's. Tot el contrari, vivim una societat plena d'il·lusions. Vostè abans m'ha dit a mi que estàvem vivint ple de missatges publicitaris, tot el contrari. El jovent d'ara, si estic convençut, perquè jo sóc jove, però si estic convençut que tenim il·lusions i que nosaltres tenim ganes de fer un món millor. O sigui, tot el jovent té ganes de fer un món millor, tot tenim ganes de fer un món millor, però un món millor no vol dir un món en el qual als anuncis de televisió surti tothom amb sotana. Això no vol dir fer un món millor. Un món millor vol dir un món en el que tothom pugui expressar com sigui, tothom pugui ser com sigui i que ningú sigui discriminat pels seus pensaments. Per exemple, això que ha dit el Manel no és res escandalós, perquè els grecs està demostradíssim que com no era escàndol ser homosexual, doncs ho era la majoria. O sigui, vivim en una societat que molta gent és reprimida. O sigui... Jo trobo que el que és escandalós... Jo una vegada que vaig anar a la sauna, a Barcelona, estava passejant per allí i tal, i veig una persona i dic, oi, si aquesta persona me sona. Dic, jo el tinc vist, dic, per Lleida. Dic, qui serà? Bueno, un dia anava per Lleida i dic, dic, sí, és aquell. I per cert, senyor d'ells, era un senyor que deu ser mossèn o capellà. I estava dintre d'una sauna gai per homes. I també... I pot ser. Volia dir una cosa, o sigui, que la gent sempre està dient, ai, perquè si vivim en un món molt injust, perquè si no sé què, i no ho fan, o sigui, a mi em fastidia. O sigui, la gent que sempre s'està queixant del món i que sempre està dient que el món és un escàndol i després no fa res. O sigui, després de l'únic que es preocupa és que si hi ha només homosexuals, que no sé què, que si hi ha sortit una dona així, o que si els anuncis ara surten amb els pits nus. O sigui, que canvin de canal. No es pot jutjar tota una època només per aquesta moda passatgera, o sigui, ja passarà això. Bé, jo el que volia comentar és canviar una mica l'orientació de tot això, perquè tot va encaminat cap al sexe i em penso que no és tema de conversa per aquesta nit, no? En principi volia dir que el que no s'aprèn de petit en una família no s'aprèn ja quan un arriba a ser adult, això per començar. És a dir, que diguem, quan ets petits necessites unes condicions objectives d'aprenentatge
que si realment la família, els pares no saben donar-les, quan arribes a ser adult, que ja tenen unes condicions, diguem, definides o unes aptituds definides, llavors és que és impossible actuar i anar bé per la vida. Això per començar. I seguint per un altre tema, és que en el cas del Manel, vull dir, a mi no, per mi no m'escandalitzes en absolut. No, és que no és per escandalitzar, en absolut. és una cosa normal. L'únic que jo he observat al sentir-te parlar és que intentes cridar l'atenció. I el que jo veig aquí és que moltes vegades de dins de la massa s'intenta cridar l'atenció per assenyalar alguna diferència, per ser alguna o per arribar a ser alguna. Quan, de fet, el que tindríem que fer moltes vegades és treballar, vull dir, fer les coses a poc, diguem, amb seny, no? I que arribi algun dia en què puguis dir, doncs mira, jo sóc així o jo sóc així, el que sigui, però pel meu propi treball, pel meu propi sacrifici, no? Cridant l'atenció o intentant escandalitzar els altres. Bé, jo el que vull dir és que aquí s'ha parlat ja molt de sexe, es va parlant, i que canvio totalment això de les costums i escàndols per altre cantó. I que ho vaig parlar per telèfon dient que a mi el que em fa vergonya és que Barcelona estigui tan bruta. Una. La segona, que els passos cebres que em diguin a mi per què serveixen. Perquè jo passo per un pessebre, però mai d'esperar, però molt, molt i molt. Perquè jo, és la llei del més forte, i jo, pobreta de mi, si em poso allà, avui no estarien aquí. I degut a aquestes coses també n'hi ha, però moltes que s'haurien de parlar d'aquest fet, perquè el sexe ja ho sabem més o menys com va tot això, se n'ha parlat molt, però això de que vagis per un passeig i un semàforo vermell, que s'han de parar, ojo, vigila bé el verd, perquè també se t'emporten, jo ho crec que sí, i si no, que algú que em contesti de per aquí, si dic la veritat o no dic la veritat, i les motos, els sorolls, això és un escàndol, però de primera. Ara, amb les multes que s'han posat, jo que visc al carrer Gran de Gràcia, ja m'hi noto bastant que això disminueix. Doncs aquestes multes, que vagin més amunt pels passos cebres, i les escombraries. Al 92 ja estem tocant. És que si venen els estrangers, què ens diran? Què ens diran? Res més. I ara volia dir un altre tema, sortint-me d'això del sexe i tot aquest rotllo, perquè ja cansa una mica, no? Llavors, jo soc de Viladecans i estava a Gavà i estava esperant l'autobús, per exemple, de línia, i vaig pujar i darrere meu anava un home invident amb un gos. I vaig pagar i vaig esperar-me allà quan toqués el canvi i l'home anava a pujar i li va dir que amb el gos no podia pujar. Va dir que o deixava el gos allà i pujava ell i el gos es quedava a terra. I allò em va indignar i allò sí que és un escàndol per mi. I ningú de l'autobús va tindre valor de dir-li res. I jo vaig agafar i vaig dir de tot. No vaig dir el que li vaig dir. Però li vaig dir de tot. I a part vaig fer una carta al Periódico de Catalunya explicant això. Perquè veig que és bastant vergonyós. Bueno, jo volia contestar al senyor Delgado, que s'ha posat amb el monsenyor Deig, dient que si el clero, que si són així, són allà. Llavors jo també li dic que la Setmana Santa és una Setmana Santa de l'Església, una festa religiosa. I jo crec que nosaltres els hi hem pres, perquè hi ha el Dijous Sant, que es anava a seguir monuments, després hi havia les 7 paraules, el Via Crucis, la professor, al matí allò dels xerracs, la canalla, tot això s'ha perdut. I llavors l'Església mai no dir res. I ara dius, d'on vas a vacances de Setmana Santa? No són vacances de Setmana Santa, és la Setmana Santa, normal i corrent. I vull dir, i ara no sé per què s'hi fiquen amb ells. I l'Església mai s'ha pronunciat amb això, vull dir, és una festa que els hi hem pres nosaltres. Si fóssim honestos amb nosaltres mateixos, qui no és religiós no tindria que anar de Setmana Santa de vacances. I a més, a part de quan? Oi! No, quan... Per cert que vull dir, jo la recordo que a vegades m'avorria una mica, però tornava a col·legi molt relaxada, cosa que ara venim esgotats i amb estrès i tot això. I a més, abans estava molt bé.
Bueno, yo lo que quería decir que, por ejemplo, se habla mucho sobre sexo, ¿no? El escándalo, el sexo y demás. A mí me parece muy importante que tengamos en cuenta, en cuanto al escándalo, todo lo que son los ancianos abandonados, los niños, que antes decía el señor Espinás que había niños de 8 años a principios de siglo. Yo siento mucho decirle que no hace tantos años había niños en las minas, yo soy de León, había niños en las minas de 12 años, hace 25, 30 años, y que, bueno, sigue habiendo niños explotados y los vemos en los semáforos, vendiendo pañuelos, limpiando cristales, sigue habiendo niños explotados porque están maltratados. Todo eso es un escándalo, pero como antes ha dicho, me parece que el señor Delgado, como no lo vemos, como a los niños maltratados les pegan en sus casas, o a los ancianos maltratados, que también los hay, y quizás es un tema que se toca menos, ¿no? Porque quizás los niños pues dicen las cosas y los ancianos les da un poco de corte decir que los han maltratado de alguna manera, física o psíquicamente. Todo esto son escándalos que, como no se ven, no llaman tanto la atención. Sí que nos llama la atención los jóvenes, y realmente los jóvenes tienen unos valores que los mayores, yo me considero mayor, soy abuela, los mayores quizás vamos perdiendo, porque ay, es que antes, sí, antes había cosas buenas, pero las cosas malas se tapaban y no se veían. Y antes todo era pecado, y ahora hay menos cosas que sean pecado o menos cosas que la gente considere pecado. Quizás los jóvenes nos tienen que dar muchas lecciones en muchas cosas y tenemos que concienciarnos de eso, de niños, de ancianos, de mucha gente explotada, gente que ni son niños ni ancianos, etc. A mi m'agradaria dir una cosa referent a això dels joves, doncs de remarcar que estic molt d'acord amb el senyor Espinàs, que ha dit que els valors són canviables, depèn de la cultura, de l'època i del món en què es viu, i trobo molt vàlid els valors que avui dia tenen els joves, que són la sinceritat, com ens ha fet el Manel, després també hi ha l'autenticitat i la conseqüència, o sigui que per ells el que els és molt vàlid és que els grans siguem conseqüents amb els fets amb què nosaltres prediquem o diem. Llavors ells això són uns valors que ho tenen, per mi, jo crec que ho tenen molt assolit i els trobo molt macos. El que m'agradaria dir una cosa que no s'ha dit, que és potser parlar d'ideals. Jo potser el que trobo a faltar una mica és falta d'ideals. Per mi, jo en tinc un de molt senzill, que, bueno, procuro tenir-lo. El meu ideal en aquests moments és, doncs, una bona convivència. Una bona convivència, doncs, s'ha de procurar el diàleg, com deia aquella senyora, que no sé si... Oi, era vostè que ho ha dit? El diàleg i la tolerància. Sí, bé, jo volia dir que a mi el que em preocupa, diguem, és més m'escandalitza, és més el comportament de les persones cap a les persones, diguem. Jo m'he trobat a vegades viatjant amb el tren, vull dir, estan ara últimament així embarassada i que ningú s'ha aixecat i m'ha deixat sentar potser en un viatge de 3/4 d'hora. Vull dir, això és el que de veritat m'escandalitza, més que l'aspecte sexual, vull dir, perquè això, vull dir, la gent és molt lliure de fer el que vulgui mentre no faci cap mal en els altres, no? I el que trobo avui dia és que s'estan perdent els verdaders valors, els valors de l'amistat, de l'educació sobretot, vull dir, trobo que cada vegada n'hi ha menys i és una llàstima, vull dir, el que volia dir és que tinc l'esperança que potser en un futur als nostres fills els donarem una altra societat, perquè aquesta trobo que la veritat deixa molt que desitjar. Gràcies. Bé, aquí s'ha parlat de diferents aspectes dintre del que són els valors essencials. Ara bé, jo crec que ens teníem que qüestionar una mica aquests valors realment essencials d'on parteixen. És a dir, nosaltres som individus que hem nascut en aquesta societat i hem de veure una mica, en el moment en què realment hem nascut, què és el que portem. Nosaltres portem l'essència, i l'essència és el que ens fa manifestar d'una forma natural i espontània. Llavors, què passa? Dintre la societat, d'acord a uns rols, d'acord a un aspecte sociopolític religiós, d'acord a que t'han dit que has de pujar així, que has de fer aquesta carrera, te canalitzen. Quan te canalitzen, un nano que es manifesta en l'essència purament, el poden canalitzar de tal manera que als 5 anys perd aquesta essència. Als Estats Units està molt bé que el nano porti ordenador als 5 anys i que faci moltes coses als 5 anys, però no deixen que el nano se desenvolupi en la seva naturalitat de l'essència.
Llavors, no podem ser certs íntegres i trobar-nos a nosaltres mateixos perquè ens han canalitzat. I quan estem canalitzats d'aquesta manera, la nostra personalitat està per sobre de l'essència. Per això, quan sortim de la gran ciutat i busquem el camp, busquem la natura, i trobem un pastor que és un senyor que no està pagat a la tele, que no està pagat a la matèria, que no està pagat a res, realment a res, que conviu en la natura, que veu el temps, que sap el que passarà i que coneix els seus animals i el seu bestiar, aquest individu, quan parlem amb ell, considerem que és un savi i és un senyor que potser ni siquiera ha anat a escola i és un senyor que pot ser gran i que pot tindre una edat mitjana. Però per què? Perquè aquest senyor predomina la seva essència sobre la personalitat. I això ja va passar a grans científics, i Einstein era un d'ells i uns altres científics de la nostra època i de cicles passats. Per tant, crec que no ens entenem a nosaltres mateixos perquè mai ens hem qüestionat què som, què fem, d'on venim i on anem i què és el que realment volem, no? Jo no parlaré d'escàndol, perquè vaig entendre que l'enunciat es referia de si s'havien perdut els valors morals o no. Jo entenc que sí, que s'han perdut, que el materialisme ens invadeix, que els valors de l'esperit han minvat molt, i tot i admetent algunes millores en aquest sentit, com és l'assoliment de la llibertat que no teníem, l'assoliment, la sinceritat de la qual s'ha parlat aquí, inclús aquestes dues millores, diguéssim, entenc que tenen la contrapartida. La contrapartida, que és la llibertat. Molt sovint veiem que aquesta llibertat és trepitja els drets dels altres. Es cometen moltes injustícies en nom de la llibertat. En quant a la sinceritat, qui han guanyat en realitat, en definitiva? Perquè, molt bé, entre dues persones que s'estimen està molt bé la sinceritat, però una sinceritat quan no es demana que es puguin dir totes les barbaritats que a algú li passen pel cap i les pugui dir a qualsevol. Moltes vegades no ens interessen aquestes veritats o no veritats, no ens interessen sentir-les perquè no és procedent. Se n'abusa d'això també, de la sinceritat. I en nom de la sinceritat es cometen moltes lleugereses. Són 3:05 de 12 de la nit. Hem sentit diverses opinions de les persones presents a la nostra platea. Volem saber, Sílvia Coppola, quina resposta estem obtenint de la nostra audiència del programa. Doncs mira, d'entrada t'haig de dir que hem rebut moltes trucades de felicitació a tots els testimonis de la taula per tenir la valentia de venir a explicar públicament a la televisió allò que pensen sobre qüestions de vegades molt íntimes. Segur que també hi ha hagut, però, trucades crítiques. Sí, en Manel ara anava a dir, és la persona, diríem, que ha rebut tant trucades positives com trucades crítiques, com deies tu molt bé. En sentim una ara. Escolta'm, digue'm. Et sembla que fem una pausa de publicitat que hauríem d'haver fet ja fa estona i després sentim la trucada? El que tu vulguis. Molt bé. Tornem de seguida. Ahora, además de un diario, Claro es un juego. Es el Supergordo. El superjuego diario del periódico Claro para ganar más de 1,5 millones cada día. Si quieres jugar y ganar, pide tu tarjeta este domingo en el kiosco. Es tu última oportunidad. Hay mucho dinero en juego con el Supergordo de Claro. ¡Claro! Dona un interès molt alt i plena llibertat per moure els diners com vulguis. I pots disposar dels diners a tots els caixers de la caixa. Vingui i demani'ns la nova llibreta estrella de la Caixa. Fins al 13%, un interès creixent i que es cobra cada mes. Quina diferència! Hoy comemos mejillones, Isabel. Hoy comemos con Isabel. Mejillones Isabel. Así son las comidas guapis. Las comidas han cambiado y yo sé muy bien por qué. Mamis, papis, quiero apis. ¡Viva las comidas guapis! Oh, oh. Sorpresa en el hipermercado, furor en el ultramarino. Tomate frito Apis. Apis, con toda confianza.
No te'n passis qualsevol cosa. Nou Diari de Barcelona, un diari intel·ligent. Encara que sembli mentida, aquest és un anunci de gelats. Frigo, patrocinador oficial dels Jocs Olímpics Barcelona 92. Gaudim del que és millor. Frigo, el gelat olímpic. Només hi ha una via lliure. Només Vespa. Vespa. Saber viure. Carte d'or, s'il vous plaît. Carte d'or de Frigo. Un pecado venial. Lo bueno que tiene Canal Plus es que usted llega a su casa, se sienta en el sofá y a ver películas. Como hay cine a todas horas, imagínese, hay 7 películas diferentes todos los días. Abónese. Canal Plus es más. Abónese y ahora hasta por teléfono. Lectures t'acosta la princesa Estefania. Tots els secrets de la seva vida privada explicats pel qui va ser el seu gran amor, Mario Oliver. Viu-lo de prop, només a Lectures. I amb cada exemplar et regalem un llibre de la col·lecció Cuina d'estiu, només a Lectures. No, esto es un atropello, no em toquis, cabrón! Senyora, no fem... Què t'has cregut? Ho sap el ministre? Set! Doncs jo vull un orgasme! A trabajar. Los catalanes no pensáis más que en trabajar. Yo soy el director general. Espanya és un gran pastel. Ho sap el ministre? Una pel·lícula que s'ho menja tot. Cada dia el mateix problema. Qui m'ajuda a fregar els plats? Tu no necessites qui t'ajudi. Allò que et fa falta és que t'alliberin dels plats bruts. Usa un rentavaixella automàtic, perquè fregar plats ja ho fan les màquines. Hola, bona nit. El Consell de Ministres ha donat el vistiplau al Pla de Vivendes del PSOE que ahir va presentar el secretari general Felipe González. Aquesta decisió s'ha pres el primer dia de campanya electoral de les eleccions municipals a tot l'Estat i autonòmiques a 13 comunitats. El Consell només ha definit les línies mestres, la filosofia del pla, i n'ha deixat per més endavant la concreció. Una concreció que tampoc no se sap quan es començarà a fer. El Consell de Ministres ha aprovat avui les línies generals del Pla de Promoció de l'Habitatge que va anunciar ahir el president del Govern Central, Felipe González. El Consell no ha aprovat, no obstant, cap de les mesures concretes previstes en el pla, com la modificació del decret Boyer sobre els lloguers. La ministra portaveu del Govern, Rosa Conde, ha afirmat que encara no hi ha una data per aprovar aquestes mesures. La votació d'ahir al Senat en què es va aprovar el nou impost sobre la renda amb més vots que els senadors que hi eren presents ha aixecat avui nombroses crítiques tant en els mitjans de comunicació com entre alguns responsables polítics. El president del Partit Popular, José María Aznar, s'ha mostrat disposat a donar suport a resolucions que acabin amb aquest tipus de fets, mentre que el coordinador d'Esquerra Unida, Julio Anguita, ha qualificat la votació d'espectacle denigrant per a la democràcia i propi d'una república bananera. El papa Joan Pau II ha començat avui una visita de 4 dies a Portugal. Les primeres paraules del papa en arribar aquesta tarda a Lisboa han estat d'agraïment a la Mare de Déu de Fàtima per aconseguir la fi del comunisme als països de l'est.